M'encanta llegir i us presento el llibre que em vaig llegir. El títol és El follet Bamba. Tracta sobre un follet que ha dedicat la seva vida en guardar tresors, però ara es vol dedicar a una altra cosa. El follet va buscar feina en molts llocs, al circ, en un jardí, de mascota, etc. Però ell pensava que no en trobaria cap que no despatxessin, però finalment amb el seu amic Gorilla van muntar un grup de màgia i encara ara estan treballant fent el que el follet sabeu fer, que és màgia. M'ha agradat molt i us el recomano. Ah, i recordeu,